Torns d'Arena. Pensé el dia que és i les hores que són, falten prou jugadors, però bueno, en els que estan, crec que donarem a conèixer el que és el nostre club. El sènior masculí. Amb el número 18, David Cremades. Amb el 9, Hugo Savall. El 13 per a Àlex Mulet. I el 21, sí, Cristian Dumitrache. Donem passar al nostre equip cadet. El número 36, Carlos González. El 14 per a Marc Pellicer. Adrián Trotonda amb l'11. I el 49 per a Eric Almiñana. Donem passar al nostre equip juvenil. Amb el número 15, Diego Verdú. El 4 per a Santiago Rodríguez. Amb el 39, Gabriel Marchante. El 9 per a Savall Júnior. El 19 per a Álvaro Ada. Pau Bonet amb el 73. Alejandro Garrido amb el 18. El 7 per a Román Vida. Israel Peñafiel amb el número 34. Olaya Chávez amb el número 4. El Aitana Tercera. Ainhoa Ancio amb el 21. Amb el 23, Irene Nebrada. El 17 per a Joana Sala. Màxim Llocó amb el número 12. Carmen Benomeu amb el 22. El 47 per a Laura Altay. I tanca la llista Aitana Hueso amb el número 13.